teniu entre vosaltres, us miro, us somric i us estimo com només una mare ho pot fer, a través de l'Esperit Sant que ve per mitjà de la meva puresa. Veig els vostres cors i els ofereixo al meu fill. Des de fa temps us demano que sigueu els meus apòstols i que pregueu per aquells que no han conegut l'amor de Déu. Demano una pregària feta amb amor, que fa obres i sacrificis. No perdeu el temps pensant si sou dignes de ser els meus apòstols. El Pare Celestial us jutjarà a tots i vosaltres estimeu-lo i escolteu-lo. Sé que tot això us confon, com també la meva estada entre vosaltres, però accepteu-la amb alegria i pregueu per comprendre que sou dignes de treballar per al cel. El meu amor és amb vosaltres. Pregueu perquè el meu amor venci en tots els cors, perquè és un amor que perdona, que dona i que no acaba mai. Us en dono gràcies. Jo no sé si heu meditat ja aquest missatge abans de venir. És un missatge que diu també moltes coses, molt maco. I els missatges s'han de llegir i meditar i pregar, perquè, com diuen els mateixos vidents, doncs la primera vegada et diu una cosa, la segona vegada que llegeixes i el medites et diu una altra cosa, o la mateixa però més aprofundida. I el Senyor ens parla a través doncs, dels missatges a cadascú. Jo faré unes reflexions generals, però l'important és que cadascú us quedeu amb allò que ara la Mare de Déu us vol dir, no? Abans, però, de comentar el missatge, dir que estem, com moltes vegades la Mare de Déu ha dit, en un temps de gràcia. Però alhora és un temps també, com hem vist en aquest debat i en el missatge, en què Satanàs diu, ara, más que nunca, que és una expressió molt forta, doncs ens està descrivint la Mare de Déu que Satanàs està molt fort amb el seu odi, la seva guerra, cada dia, no? Però som convidats per la Mare de Déu a afrontar aquest combat doncs amb aquesta certesa i aquesta esperança, no? Que la Mare de Déu i Jesús estan al nostre costat i que per tant és un temps de gràcia. I la Mare de Déu, a través dels missatges, ens dona aquesta ajuda per poder fortificar-nos i per poder afrontar els reptes que personalment i que eclesialment i com a humanitat doncs tenim, no? Els missatges són una ajuda del cel, per això els meditem, per això en aquests recessos doncs els llegim i intentem doncs integrar-los a la nostra vida. És la presència de la Mare de Déu, que per això es fan peregrinacions, no? La presència de la Mare de Déu, que és l'impuls, que és una seguretat, que és una confirmació de la nostra fe, del nostre camí. I per això no hem d'estar confosos. Aquest missatge ens diu, la Mare de Déu ens veu confosos. Confosos, doncs, perquè, ja ho explicarem una miqueta més després, no? Però per moltes coses. Però Maria, amb aquests missatges, ella es pren en sèrio el combat espiritual. Es pren en sèrio aquesta lluita amb el mal i ens anima a afrontar aquest combat des de les seves paraules i des de la seva doncs, vida, des de la gràcia. No? Fa 33 anys que la Mare de Déu s'està apareixent i moltes vegades ella ha dit que té un projecte per la humanitat, que ella desitja salvar
totes les ànimes i presentar-les a Déu. I és per això que ella es pren en sèrio els missatges, es pren en sèrio la nostra vida espiritual, es pren en sèrio la nostra resposta, la nostra responsabilitat. Per això, si ella es pren en sèrio, doncs les coses nosaltres no les hem de prendre com un joc, no les hem de prendre com si, ai, mira, has visitat la Mare de Déu, quina coseta més maca, ara està doncs, de turisme, com algú diu, no? Com si fos un caprici del cel. No, no, està en joc la pau, està en joc la salvació de moltes ànimes i per això tots els missatges són una ajuda materna, amb un llenguatge doncs, matern, dolç, però també clar, de que nosaltres hem de respondre a aquests missatges en la nostra vida espiritual. Nosaltres estem confosos, i estem confosos per tal com va el món. A veure, les notícies, tot ens confon. Nosaltres estem creats per la vida, estem creats per la felicitat, estem creats per la pau. I quan veiem les tres notícies, doncs això ens confon. I dic, però què passa aquí? Aquí hi ha algú que no va bé. I estem confosos també, doncs, per a vegades, per l'estat de l'Església, a vegades, no? Que no estem prou alegres de la nostra fe, no estem prou vitals en la nostra fe. Hi ha moltes coses d'Església que també ens confonen pel pecat dels fills de l'Església. Tot ens pot arribar també a confondre, no? Estem confosos també, a vegades, doncs per la força del mal, pel combat espiritual. Veiem que el mal està fort. Ja ens ho ha dit la Mare Déu aquest dematí, no? Satanàs sufoca les ànimes i això ens confon. Com és que Satanàs té tanta força en el moment d'avui? Tot això ens pot confondre. I estem confosos, doncs també a vegades penso per les resistències que hi ha a acollir els missatges de la Mare de Déu. També per tanta gent que es resisteix a acollir com una bona notícia, no? La presència de la Mare de Déu i dels seus missatges. Quan parles amb un, quan parles amb un altre, veus indiferència, veus que no hi ha una resposta adequada a la importància del que té. I això també ens confon. Estem confosos, doncs, per tot això. Però ella ens diu que també ens pot confondre aquesta permanència llarga de la seva presència, de les aparicions, no? I que això ha de ser un motiu d'alegria, la presència de la Mare de Déu. Ens pot confondre i algú ho diu, no? Però com és que la Mare de Déu s'apareix 33 anys cada dia? Això és impossible, això no pot ser. Algú ho diu, no? Doncs això, la Mare de Déu fa incís a que això ens pot també arribar a confondre. Per això és important, germans, que reflexionem sobre aquest triomf de Jesús, que és també el triomf de la Mare de Déu, que ella també ha anunciat, el triomf del seu cor immaculat, el triomf del seu amor en els nostres cors, com es diu també en un moment aquest missatge que acabem de llegir. Diu, el meu cor és amb vosaltres, pregueu perquè el meu amor venci en tots els cors. És la victòria de l'amor, la victòria de la fe, la victòria de la Mare de Déu sobre Satanàs i els seus plans. Per això, quan la Mare de Déu en aquest missatge ens diu, fa molt de temps, no sé si ho diu així exactament, em sembla que sí, des de fa molt de temps us estic demanant que sigueu els meus apòstols. Això té una importància cabdal. Des de fa temps us demano que sigueu els meus apòstols i que pregueu pels que no han conegut l'amor de Déu. Per això aquesta xerrada doncs l'enfocaré, es poden dir moltes coses en aquests missatges, però sobretot l'enfocaré sobre això de ser apòstols, de què és un apòstol de la Mare de Déu i com viu un apòstol de la Verge. I ho enfocarem des d'aquí, no? Diu, perquè primer, què implica ser apòstol de Maria? Però abans afrontarem també una cosa que ens diu la Mare de Déu en aquest missatge especialment, que és, diu, que Maria ens vol treure i curar el sentiment d'indignitat de ser els seus apòstols. I ens diu que hem de ser treballadors del cel, que hem de ser apòstols seus. Però la Mare de Déu veu que ens sentim indignes de ser apòstols seus. I el primer que vol fer la Verge Maria és superar aquesta indignitat. I això, doncs, perquè a vegades és veritat, pensem que no estic preparat, que sóc poca cosa,
que encara no sóc sant, que tinc molts pecats, que estic en una lluita molt gran i amb aquesta lluita no ens sentim dignes del Senyor i de ser apòstols de Maria. Però hi ha una cosa molt bonica en les històries, en la història de les aparicions de la Mare de Déu, i és que la Mare de Déu sempre escull els instruments més inútils. No? Fa dos dies hem celebrat la festa de la Mare de Déu de Lourdes i la Bernadette no era la més llesta de la classe, no? Al contrari, ella diu que és la més analfabeta, que no, la més tonta, ella ho deia d'ella mateixa. No? Tenia un sentiment gran de la seva pobresa i la Mare de Déu la va escollir amb ella. I això és ho mirem amb els nens de Fàtima, que la Mare de Déu sempre utilitza instruments petits, febles. No? Orgullosos no, febles, no? Petits. I ho veiem, per exemple, en les aparicions de la Mare de Déu de Guadalupe, com la Mare de Déu va escollir a Juan Diego, que era un home molt senzill. No? I aquella aparició és molt bonica, no? Quan la Mare de Déu li diu que ha d'anar al bisbe a trobar-lo i dir-li que construeixi un temple en honor de la Mare de Déu. I Juan Diego hi va, i el bisbe doncs, no el creu, i el Juan Diego li diu a la Verge Maria, és que el bisbe es pensa que és una invenció meva. Llavors li diu, Juan Diego li diu a la Verge, us demano, senyora, que encarregueu el vostre missatge a algú més important i conegut, a algú a qui puguin creure. No? Que boniques aquestes paraules també, no? Diu, i segueix Juan Diego, perquè jo no sóc ningú, no sóc res i no sé res sobre el palau del bisbe. Per favor, no t'enfadis amb mi, senyora. I la Verge Maria pues, li respon, no? Petit meu, has d'entendre que tinc molts servents i missatgers, però és molt important que siguis tu el que portis aquest missatge. Quines paraules tan maques, no? La Mare de Déu pot escollir a mil millors que nosaltres, però els que estem aquí avui som nosaltres. I la Mare de Déu ens ha escollit per portar, per ser apòstols seus, no? Llavors la Mare de Déu li diu, torna demà al bisbe, es posa dura, torna demà al bisbe i digue-li que és la Verge Maria, Mare de Déu, que t'envia. Veus? Ser apòstols és ser enviat. Els 12 apòstols eren enviats per Jesús, testimonis i enviats. I un apòstol de la Mare de Déu és aquell que és enviat. I la Mare de Déu sempre ens diu, gràcies per haver respost a la meva crida. En cada missatge ens recorda que és una crida i que la Mare de Déu ens demana, ens crida a una resposta. I és molt bonic, doncs, també el que li diu la Mare de Déu, veritat, a Juan Diego, quan està afligit per la malaltia del seu tiet, diu, el meu nen més petit, que res t'espanti ni t'afligeixi, que res pertorbi el teu cor, no tinguis por d'aquesta malaltia ni de ninguna altra, ni de cap sofriment. No estic aquí, jo que sóc la teva mare? No estàs tu sota la meva protecció? Tens paraules més consoladores. No sóc jo la teva salut? Què més desitges? Que res et pertorbi i t'inquieti. He sabut quines paraules que ens han de posar en aquesta confiança en el Senyor, en aquesta confiança també en l'amor de la Mare de Déu. Quantes coses ens inquieten, quantes coses ens pertorben, quantes coses ens fan doncs, perdre el nord de la nostra missió. Però la Mare de Déu, avui, a nosaltres, els que volem doncs, seguir els seus missatges, enmig del món i de l'Església, doncs nosaltres també som insignificants. També, quantes vegades hem parlat i no ens fan cas, no? No som ningú, també podríem dir, no som res, no sabem res, però és la Mare de Déu que ens envia, som apòstols de la Mare de Déu. I això ho hem de creure, hem de dir, jo sóc fill de Déu, sóc fill de la Mare de Déu, sóc apòstol de la Mare de Déu. Veieu, doncs, que la dificultat no és la pobresa dels missatgers, sinó la falta de fe en aquell que ens envia. No, la falta de fe. Bernadette va tenir fe, Juan Diego va tenir fe,
aquests sis vidents tenen fe perquè la veuen i parlen amb ella i parlen i arrisquen la seva vida, es mullen. Pues la fe és el que mou muntanyes, no? Sant Pau ja ho diu, el meu poder es manifesta més com més feble són les teves forces. Per això em gloriaré en les meves febleses. Que el Senyor ens doni una fe gran, en què és veritat que Déu doncs ens envia. I la dificultat, com us dic, no és la debilitat i la petitesa, sinó moltes vegades la dificultat és el nostre orgull, la nostra falta de conversió, la nostra falta de fe, inclús diria més també la nostra falta d'amor al Senyor i aquells a qui van adreçat el missatge, el nostre despreniment, les nostres pors, les nostres aparences. Això són les dificultats reals per ser apòstols de la Mare de Déu. Per això necessitem una conversió i dir-li al Senyor Jesús: en tu confio. Tenim aquest quadre de la Divina Misericòrdia que ve de Polònia, que vam portar fa un mes, i doncs, aquesta invitació de Jesús per perdre totes les pors: Jesús, en tu confio. I aquesta invitació també de la Mare de Déu a confiar en el seu amor, la seva protecció, que ella ens envia, és el seu pla. No ens inventem nosaltres unes aparicions, no ens inventem nosaltres uns missatges, no ens inventem nosaltres unes paraules. Som apòstols de la Mare de Déu. Per tant, per superar aquest sentiment de sentir-nos indignes, Maria es desfà en paraules i gestos d'amor. Avui en aquest missatge ens diu: us miro, us somric, us estimo, el meu amor està en vosaltres. I d'aquestes paraules les hem d'interioritzar en l'oració. No serveix ara solament una predicació. Són paraules que hem de fer nostres en l'oració, en el dia a dia, recordar-les, interioritzar-les, fer present la Mare de Déu, que ens sentim realment estimats, plens de l'amor de la Verge i de l'amor del Senyor. És l'amor de Déu, l'amor de Maria, que ens fa sentir fills de Déu, que ens fa ser fills de Maria, que ens fa sentir de la seva família, estimats fills, com ens diuen cada missatge, estimat fill. Doncs creguem, acollim-ho amb fe, els missatges, acollim amb fe els missatges, perquè és la Verge que se'ns adreça com una mare plena d'amor i ens dona el seu amor. Qualsevol resposta per la Mare de Déu és agraïda. Gràcies per haver respost a la meva crida. No sé si responem gaire o no, però ella ens dona les gràcies, ni per petita que sigui la nostra resposta. Gràcies per haver respost a la meva crida. És tan humil la Verge, no? Tan mare, que ho valora tot. L'amor que venç en els nostres cors i ens fa fills seus. Per tant, un apòstol de Maria és aquell que se sent estimat per la Mare de Déu, que la sent mare, que sent a Maria com a una veritable mare, que sent que el seu amor l'està acompanyant en les dificultats i sent la seva crida. Sent la seva crida, fa cas als missatges de la Mare de Déu. Sentim les crides de Maria com una gràcia per la nostra vida espiritual, per l'Església i per al món, com un camí d'amor, com un camí de benedicció, com un camí de santedat. I fem confiança i per això meditem. I estem contents de meditar i de practicar els seus missatges, no? Que és una versió actual de l'Evangeli. Com ella mateixa diu, els meus missatges són les paraules de l'Evangeli. Com un missatge ho ha arribat a dir això, no? Doncs bé, germans, sentir la crida a ser apòstol, però en l'escola de Maria, vol dir una triple crida a l'oració. Una crida triple a l'oració vol dir que un apòstol de Maria té una oració d'intimitat, té una oració de combat i de purificació i té una oració de missió apostòlica. Un apòstol de Maria viu immers en l'oració, neix en aquesta oració d'intimitat, en aquest tu a tu, en aquest sentir aquest amor del Senyor. Creix en l'oració del combat i de la purificació i se santifica en l'oració apostòlica. Anem a parar amb aquests tipus d'oració.
perquè entenguem que un apòstol no és el que va dient pel món paraules solament, sinó que és una persona que té per dintre tot una corrent de gràcia, tot una corrent de l'Esprit Sant, una corrent de vida d'oració. I per això parlem ara d'aquest primer punt. Un apòstol és aquell que té una oració d'intimitat. Els apòstols van ser cridats per Jesús per estar amb ell i per ser enviats, per estar amb ell. La trobada amb Jesús, experimentar l'amor i la pau en Déu. I la Mare de Déu ha dit que l'oració s'ha de convertir en alegria i en goig, i s'ha de convertir en una trobada en Déu. L'oració no és una cosa mecànica, no és una cosa de número, no és una cosa de normes, que tenim el perill de convertir la nostra espiritualitat en unes normes. Has de fer tres rosaris, has de fer això, has de fer allò. No és això. L'oració és una intimitat amb Déu, és un cor a cor amb el Senyor, com Santa Teresa va dir, no? La oració es tratar de amistad muchas veces a solas con aquel que sabemos que nos ama. És una amistat, no és una norma, no és un conjunt de preceptes que tenim que fer. És un tu a tu amb el Senyor. Això la Mare de Déu ho ha deixat molt clar quan s'ha anat introduint en l'oració perquè tinguem la nostra oració sigui una trobada amb Déu. I això ho fem a través de les diverses formes d'oració que la Mare de Déu ens ha recordat, l'Eucaristia, la Paraula de Déu, l'adoració, el Rosari. No podem estar tot el dia amb l'adoració, no podem estar tot el dia amb la Paraula de Déu, no podem estar tot el dia amb el Rosari, potser amb el Rosari, potser sí, però no podem fer-ho tot, 24 hores, tot. Hem de decidir-nos i organitzar el nostre dia perquè les coses tinguin el seu equilibri, el seu aliment i la seva trobada amb el Senyor. Un apòstol és un enviat per estar amb ell, per estar amb Jesús, per estar amb la Mare de Déu. I això necessita temps i necessita el desig de trobada, el desig d'estimació, el desig d'estar amb l'estimat, el desig de deixar-nos estimar. Per tant, l'oració d'intimitat ens fa néixer a una relació amb Déu. Després hi ha l'oració del combat. Un apòstol no es limita a l'oració d'intimitat. Ai, que bé que estic amb el Senyor, tinc un amic que m'estima. No? No és solament això. L'oració d'un apòstol ha d'entrar en la lluita per madurar. L'oració no es dona solament en la tranquil·litat. Mireu la vida de Jesús. Jesús va lluitar contra el mal. En el desert, és 40 dies, va estar lluitant amb les tentacions i no va ser fàcil. I a Getsemaní, Jesús pregava i no era una pregària doncs, de tranquil·litat, era una pregària de dolor, era una pregària de renúncia de la seva voluntat humana davant la voluntat del Pare. Per tant, l'oració es converteix en una lluita contra les tentacions, contra el món, contra la meva pròpia voluntat. I per tant, és una pregària de conversió. I necessitem aquesta oració de combat pel despreniment dels nostres afectes, de la nostra pròpia voluntat, pel despreniment del món, de les vanitats, dels gustos innecessaris, per lliurar-nos al Senyor. Per això el dejuni és tan important, com una forma d'oració per al combat, per la pròpia conversió, per la purificació, per la intercessió, per adquirir la puresa de cor. El 2 de gener del 2004, fa un any, la Mare de Déu va donar un missatge i va dir: per poder ser apòstols meus, cal que tingueu un cor pur i humil. No podeu ajudar el meu fill a néixer i a regnar en el cor dels qui no el coneixen si ell no regna, si no és rei en el vostre cor. No podem ser apòstols si Crist
no està regnant o està avançant doncs, en el nostre cor. El Senyor vol la puresa del nostre cor. La Mare de Déu diu, necessito apòstols humils que amb un cor obert acceptin la paraula de Déu. A través del dejuni i la pregària naixeran apòstols de l'amor de Déu. Tot això us ho dic per dir que la nostra pregària, a més de ser d'intimitat, és una pregària de combat, de lluita. De lluita contra el maligne, de lluita contra el món, contra la nostra pròpia carn. I això es fa en l'oració, no es fa sense oració. Això es fa en l'oració, dintre de l'oració, perquè és allà on el Senyor t'il·lumina i t'il·lumina les teves zones fosques i en la veritat de Déu veus les teves mentides i veus els teus, com ens deia mossèn Oriol aquest dematí, els teus replecs, no? Els teus replecs. Veus allò que no funciona i amb la gràcia i l'amor de Déu li entregues al Senyor i el Senyor doncs posa solució al teu mal. Per tant, l'oració d'un apòstol és una oració de combat en la veritat. La veritat és la humilitat, com deia Santa Teresa, no? Perquè a Déu doncs, no podem estar amb mentides. I per tant, acostar-se a Déu és acostar-se a la veritat sobre Déu i sobre nosaltres. I això és el anar doncs, traient tots els enganys, les màscares que tenim, els falsos desitjos, els desitjos desorientats. Hem de fer veritat en els nostres desitjos. Què desitgem realment? Si desitgem el regne de Déu, estàs desitjant el pa amb tomàquet del dematí, de quan és? Del dijous i del dissabte? Que això ens passa a tots. Jo estic resant el matí del dissabte, estic pensant en l'esmorzar, no? Els nostres desitjos, no? Que s'han de esclarir, s'han de purificar. Doncs bé, l'oració de l'apòstol és l'oració d'intimitat, que té l'amistat amb Jesús, l'amistat del combat, de la lluita, com Jesús ens invita a lluitar contra el mal, contra el pecat. I a més, l'oració de l'apòstol no solament és de combat contra nosaltres mateixos, contra el mal que hi ha en nosaltres, sinó també és una oració de missió, d'evangelització. L'apòstol de Maria té una oració apostòlica d'intercessió per al món. No és solament una oració d'intimitat, que bé que estic, ni de conversió, de canvi, sinó que és una oració per la pau del món, pels qui no coneixen l'amor de Déu, com ens ha dit avui en aquest missatge. I molts altres, la Mare de Déu ens demana que preguem per la pau, però una quantitat de missatges. I per els que no coneixen Déu i els que no han conegut l'amor de Déu, una quantitat de missatges. Però és una oració apostòlica. Jo rezo no per mi, sinó pels altres, d'intercessió. Resar pels pastors, resar pels malalts, resar per la família, resar pels joves. Tantes intencions, no? Oréis por quienes no han conocido el amor de Dios. Orad para que mi amor venza en todos los corazones. Una oració apostòlica perquè triomfi l'amor del cor de Maria en el món. I ella ens diu que aquesta oració apostòlica va acompanyada d'amor, d'obres i sacrifici. Pido la oración hecha con amor que realiza obras y sacrificios. Fixeu-vos. Aquí la Mare de Déu està dient que la nostra oració ha d'anar lligada a la nostra vida apostòlica, a les obres i a un esperit de sacrifici per l'evangelització, per la missió, per l'oració feta per al món. Per tant, l'oració apostòlica és també un combat on una lluita per extraure de Déu la seva misericòrdia pel nostre món. Nosaltres som instruments de la misericòrdia de Déu des de l'oració. I l'oració no és l'oració del sofà, aburgesada, que també tenim el perill, com que hem de fer tants rosaris, doncs bueno, seiem al sofà i anem fent rosaris, no? Però és que no es tracta d'això tampoc. Es tracta de donar el que et costa, el sacrifici de la teva vida, que no et porta al plaer, sinó al sofriment fet per amor. Donar és una pregària activa. Mireu, la Mare de Déu ens diu aquí, i ens pot passar desapercebut, però és una cosa molt maca.
el que diu en aquest missatge. Fixeu-vos, diu la Mare de Déu que com ella ningú prega, això és indiscutible. O sigui, la pregària de la Mare de Déu és la pregària plenament pura i plena d'amor i plena de perdó, com es diu, no? Diu, pregueu, perquè el meu amor venci en tots els cors, perquè és un amor que perdona, que dona i que no acaba mai. Fixeu-vos, la nostra oració, que és una oració apostòlica per al món, és una oració que, com l'amor de Maria, ha de ser una oració i un amor amb el perdó. Ens hem d'imbuir del perdó, de totes les ofenses que rebem del món, de tota la indiferència que rebem del món. Un es podria desanimar i dir, escolta, aquests ja s'ho faran, eh? Aquests ja s'ho faran. No. El nostre amor, la nostra oració, és una oració que perdona les ofenses, les indiferències, la fredor de l'altre, la fredor de la convivència, la fredor de les frases que rebem, la fredor de l'ambient que impera, no? De l'autosuficiència de la gent. És una oració forta en l'amor, en el perdó. És una oració, si voleu, de reparació, perquè l'amor repara el pecat dels altres, no? Veure que Déu no és acollit, que els missatges moltes vegades no són acollits, que Déu no és benvingut, no és celebrat. Doncs nosaltres, en la nostra oració, el nostre amor, insistim, perdonem, estimem. És un amor que es dona, l'amor de la Mare de Déu, que dona el seu temps, que no es busca a si mateix els propis interessos, sinó que busca els interessos, les necessitats del món d'avui. Ens hem de descentrar. El Papa Francesc, amb això, és un autèntic model, no? Perquè contínuament ens està recordant que hem d'anar a les perifèries, que hem de sortir, que hem d'anar on hi ha el sofriment, que hem d'anar a trobar a les persones que no coneixen Déu, les persones que sofreixen. Un amor que es dona, que surt a trobar. I un amor que no s'acaba, ens diu, l'amor de la Mare de Déu és un amor que perdona, que es dona i que no s'acaba. Que no és d'un moment, com ens deia mossèn Oriol, d'enamorament, un amor humà, sinó que és un amor fort, relat en l'amor diví, que accepta les proves, els fracassos, les humillacions, els desprecis, les burles. Fixem-nos, això no es pot viure sense una relació amb Déu, sense una relació, una contemplació amb Jesús. Això no es pot viure sense una oració de combat. No podem ser apostòlics, no podem ser, doncs, així, missioners en l'oració i en el nostre amor si no hi ha un arrelament de veritat en el Senyor. Perquè és un amor el nostre que no ha d'acabar i que es renova cada dia amb fidelitat, amb perseverança, i en Déu troba sempre la seva font. Bé, doncs, resumint el que us he dit fins ara, us demano que sigueu els meus apòstols. Fa molt de temps, des de fa temps, us demano que sigueu els meus apòstols. Jo, d'aquest missatge, per vosaltres, subratllo aquesta frase, que crec que és el cor d'aquest missatge, tot el més acompanya, no? I això, quan ens diu això la Mare de Déu, no serveixen les excuses de dir jo no sé, jo no val, busca't un altre missatger, com Juan Diego, no? Busca't en un altre, no? Que estigui més preparat, que sigui més fort. I la Mare de Déu li va dir, has de ser tu, tinc molts missatgers, però has de ser tu. Doncs renovar la nostra fe en que la Mare a cadascú ens diu vine i treballa per mi, no? És l'amor de Jesús i de Maria que ens omplen d'amor i ens fan dignes de ser fills i ser apòstols. Doncs bé, per ser apòstols en l'escola de la Verge hem vist que es tracta de viure una oració d'intimitat, d'encontre. I això moltes vegades se suposa, però no sabem resar. El tema és que no sabem resar. No sabem moltes vegades tenir una amistat amb el Senyor, d'obrir el cor. I això demana temps.
estar amb el Senyor i tractant d'amistat amb el Senyor. No és per descomptat que tots els que estem aquí sabem resar. No és per descomptat que tots hem fet una experiència de l'amor de Déu. Inclús els capellans, diria més, no? No és per descomptat que tots sapiguem resar de cor a cor, no? Encara que fem moltes vegades doncs moltes pregàries, no? Doncs bé, l'oració d'intimitat, demanar-li al Senyor aquesta oració que ens obri el cor al Senyor, l'oració de lluita per ser testimonis d'amor, de pau, d'alegria, cal purificar-nos en la lluita, en l'oració del combat, amb el dejuni, amb la purificació. Si voleu, en cada missatge la Mare Déu ens recorda tot el que he dit, no? Per tant, podria parlar de les cinc pedres, de les crides que ens ha fet aquí. Cada missatge d'aquests, doncs ella ens recorda això, no? I finalment aquesta oració apostòlica, doncs per la missió, per la intercessió del nostre món que tantes vegades doncs la Mare de Déu ens ha demanat. Bé, aquest és el missatge més important que volia dir-vos, però encara volia fer un apèndix avui, perquè en aquest missatge hi ha una cosa que ens pot passar desapercebuda i també és molt bonica. I és que la Mare de Déu ens diu aquesta presència d'ella, no? Aquí em teniu, estic amb vosaltres, us miro. Hem d'aprendre a acollir la Mare de Déu i el seu amor està entre nosaltres. Però fixeu-vos, la Mare de Déu està perquè ens porta la Trinitat. Ella és mitjancera de Déu, no? I en aquest missatge, fixeu-vos que surt anomenat la Trinitat. Surt l'Espírit Sant una vegada, surt el Fill una vegada i surt el Pare una vegada. I això és molt bonic, perquè la Mare de Déu és sacrament, és instrument, és canal de la Trinitat. Ella ens acosta al Pare, al seu Fill Jesús i ens obre l'Espírit Sant. Diu, a través de l'Espírit Sant, i deixo el missatge, que ve a través de la meva puresa, ofereixo els vostres cors al meu Fill. Qui surt? L'Espírit Sant, que ve a través de la puresa de la Mare de Déu, de les seves entranyes neix Jesús, i també l'Espírit Sant se'ns dona, Pentecosta, doncs a través d'ella, mitjancera de les gràcies, i ella ofereix els nostres cors al seu Fill, perquè ella ens atrau cap a Jesús. I diu, el Pare Celestial judicarà a tots, però vosaltres estimeu-lo i escolteu-lo. La Mare de Déu ens recorda que hem d'escoltar el Pare i estimar el Pare. Fixeu-vos, doncs, que Maria ens acosta a Déu com ningú. L'Espírit Sant ve a través de la seva persona i de la seva puresa, ens ofereix a Jesús el seu Fill, ens invita a estimar i escoltar el Pare. És que la Mare de Déu és com un imant, perquè és transparència de Déu. I Maria té un paper especial en aquest temps. Ja ho deia Sant Lluís Maria Grignon de Montfort, quan parlava de que vindrien temps, els finals dels temps, on Maria seria clau per la vinguda del regne de Crist. Perquè tal com Crist va venir a través de Maria, el regne de Crist vindria a través d'ella. I ella, ell, Sant Grignon de Montfort, que llegiré unes frases ara, deia, qui trobi Maria trobarà la vida. Diu, cal que Maria sigui més coneguda que mai per la major coneixença i glòria de la Santíssima Trinitat. Però en el segon adveniment de Jesucrist, Maria ha de ser coneguda i revelada per l'Esperit Sant, per tal que per ella Jesucrist sigui conegut, estimat i servit. Ella, amb la Santíssima Trinitat, formarà els grans sants dels nostres temps. Jo penso que aquesta profecia, perquè es poden dir moltes coses, això és interpretable, cadascú pot dir la seva, però penso que d'alguna manera s'està donant també amb aquesta irrupció de la Mare de Déu, del sobrenatural, a través de Medjugorje, que està creant també tot un exèrcit de fills de Maria, i de gent que vol lluitar contra el mal del món, contra les armes doncs del dimoni, els seus enganys, no? I quan parla dels apòstols dels últims temps, Sant Grignon de Montfort diu, aquests seran servidors, esclaus i fills de Maria, seran com foc que crema, ministres del Senyor que calaran, seran com l'or de l'amor dins el cor, seran l'encens de l'oració dins l'esperit
seran la mirra de la mortificació dins el cos. I diu, aquests apòstols escamparan la pluja de la paraula de Déu i de la vida eterna. Clamaran contra el pecat, braularan contra el món, colpejaran el diable i els seus adeptes. Seran veritables deixebles de Jesucrist que caminaran sobre les petjades de la seva pobresa, humilitat, menyspreu del món, caritat. Mostraran el camí estret de Déu dins la pura veritat de l'Evangeli, sense angoixar-se per res, sense fer excepcions de persones, sense témer cap mortal. Tindran a la boca la paraula de Déu, en les espatlles l'estendard de la creu, el crucifix a la mà dreta i el rosari a l'esquerra, i el nom sagrat de Jesús i Maria, i la modèstia i la mortificació en el seu comportament. Bé, jo penso que els missatges de la Mare de Déu ens porten a viure tot això i a ser realment apòstols en aquests temps, doncs, de l'Evangeli. I per ser apòstols, doncs, necessitem aquesta immersió en l'oració d'intimitat, en l'oració de combat, demanant al Senyor la seva llum per la conversió, posant els mitjans, i després, doncs, també treballar, doncs, per ser apòstols des de l'oració apostòlica, pregant, doncs, per totes les intencions que la Mare de Déu, doncs, ens està dient, no? Doncs bé, ara exposarem el Santíssim, tindrem ocasió de tenir aquesta pregària amb ell, que és important, no? Anirem repassant algunes frases dels missatges, tant d'ara a la tarda com del matí, i ens deixarem, doncs, visitar per la presència de l'amor de Jesús, del seu cor obert i de la seva presència de la Mare, que ella sempre ha dit que quan hi ha el Santíssim exposat, doncs ella està sempre present. És un moment, doncs, jo diria que també de deixar-nos estimar pel Senyor, perquè la Mare de Déu diu molt clar, no? Jo estic present, us miro, us estimo, no? Estic entre vosaltres, doncs que creguem en fe que ells estan aquí, que nosaltres estem amb ells i que volem ser una cosa amb ells. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén.